Hola, benvingudes i benvinguts a Xoxines Català Fàcil. Jo sóc Glòria Seguí, creadora d'aquest projecte per aprendre català d'una manera fàcil. I no només hi ha aquest canal de YouTube de Xoxines Català Fàcil, sinó que també hi ha el compte d'Instagram. Hola, bienvenidos, bienvenidas a Xoxines Català Fácil. Este es un proyecto que he iniciado yo, Gloria Seguí, soy maestra de catalán. Y no solo cuenta este proyecto con este canal de YouTube, sino que también cuenta con una cuenta de Instagram. Entonces, hoy vamos a seguir con los números y hoy vamos a trabajar las centenes. Avui anem a continuar amb els números i avui treballarem les centenes. Som-hi! Cent. Dos-cents. Tres-cents. Quatre-cents. Cinc-cents. Sis-cents. Set-cents. Vuit-cents. I nou-cents. Després del 900 tindríem el 1000, però avui ens quedarem en el 900. Llavors, és important que mireu el compte d'Instagram per veure com s'escriuen aquestes centenes. Tenen una peculiaritat i és que entre, per exemple, 9 i 100 allà hi va un guionet. El mateix passaria amb 600. Si ho volguéssim escriure amb lletres, escriuríem 6, guionet, 100. Val? Llavors, anem a practicar una miqueta. Per exemple, quin número seria aquest? Molt bé. 187. Un altre. I aquest, quin seria? Molt bé. 261. Seguim. Sí, aquest seria 300, en recordeu-vos, 24. Molt bé, continuem. Quatre-cents 78. Cinc-cents 45. Sis-cents 60. Set-cents 2. 891. I 983. Os torno a dir, os vuelvo a decir, mirad la cuenta de Instagram porque ahí os voy a explicar cómo se escriben y sobre todo que tengáis presente el guión que en algunos casos se debe de poner a la hora de escribir, ¿vale? Es la que se llama la regla del duc, que en català, molts, si heu estudiat en català, segurament us recordeu que per escriure els guionets hem de tenir present
el duc. Si no us recordeu, no us preocupeu. O en un altre vídeo ho explico millor i si no, en el compte d'Instagram us ho comento. Doncs res, desitjo que us hagi agradat el vídeo, que us hagi sigut de profit. Recordeu, sisplau, de donar-li un like, de subscriure-us i si necessiteu classes de català per reforçar algun aspecte o per aprendre'n més, doncs no dubteu en contactar amb mi. Una abraçada, que vagi molt bé!